Amics i amigues, avui a Muntanya Llibertat tenim invitat especial, Spiderman. Ahí vamos. Spiderman, bueno, anirem a fer la què? La Cade de la Roca 92, una via mítica, clàssica, como nos gusta. Ya pasando miedo. Aquí un paret nord de Guils. Ara és saber quina és la nostra. No l'acabem de tenir molt clara. Un poquito antes, la próxima. Vamos. Finalmente a pie del día. Peu de via i moment d'anar repartint el diferent material. Hem posat un joc generós de friends. Un joc generós. Molt generós. El que anem una mica escurats és de cintes. Marca 20 cintes i en portem 15. Què penseu? La cosa va apurada, haurem d'anar reciclant. Aquí tenim el peu de via, que tenim 3 parabols i un buril, i per allà al fons pues, ja hi ha el primer diedro del dia. Iniciem aquest primer llarg. ¡Qué presión, tío! Endavant. ¡Qué presión! ¿Qué tal el contacto con la roca? Bueno, le veo mucho futuro. Tú vives el presente. Hay que vivir el presente, eso sí. Venta de la via, ens està donant feina. Per arribar al primer parabol estem ficant aquí un catxarrín ben petit, un forat. Hem arribat al primer parabol. Algú hem resolt amb una mica d'empantet al cul. ¡Ay! I aquest primer tram artificial equipat. Escalada. Vale. Escalada. Hem separat ja el darrer buril i ara m'haurà de començar a feinejar amb les eines pròpies. Acaba de ficar un camelot negre petitet. Saldrà. Portem una bona estona en aquesta progressió on hem anat ficant peces flotants bastant petites. Doncs aquesta via dona feina. I ja tenim en Rigui per allà barallant-se al final del llarg. El miedo que he pasado en ese largo. Wow. Está Guarapito grabando y bueno, el miedo que he pasado en el primer largo. Madre mía. Había material de la época cuando se empezó a escalar aquí. Y huequitos y vamos muy justos de cintas también, pero bueno, he tardado la misma vida, pero aquí estamos en la primera R. Guarapito ahí subiendo. Ja hem iniciat la recuperació del primer llarg. Comencem a veure les peces que ha ficat aquí el company, un alien petitet i tota la trama i recorregut que tenim. I ja hem despegat de terra. Pues ja ho veieu, molt sostingut tot això. Estem més o menys a la meitat del llarg. Ja hem desmuntat una bona part. I ara veiem la part que no veiem, que ja és una figura més diedrosa. I sembla que potser ja no costa tant. Trobada de companys aquí a la R1. Què, Riqui? ¿Qué dices? El miedo que he pasado en ese largo. ¿Sí? Sí, un largo histórico de Montserrat.
material de los años 60, creo. El clàssic, no? Hi havia un clau amb un filferro trenzat, no? Sí, un taquito de madera. Algun taco de fusta. Todo muy oxidado. I, bueno, hem anat reciclant peces perquè anem justets, però, bueno... Hay que llevar material, frens pequeños, sobre todo. Frens petits pel primer llarg, apunteu. Y el negro. ¿Lo sacaste, el negro? Sí, sí, tot carregat. I ara aquí, doncs, bueno, segon llarg diuen que és curt i hi ha aquí un sostret així curiós i després ja té una pinta més fàcil. Aquí acaba de pasar ese paso de 6A plus. Estás pillando haciendo trampa, ¿no? ¿Otra vez? Ah, bueno, lo puedes cortar. Está haciendo trampa, pero ya cortará. Cutting, video editing. Aquí está Guarapito. Hoy es día de Artifo. Avui és el dia de fer trampetes. Per no gastar tot. Ahí. No deixar-ho tot posat. El cirurgiano. Ahí metido. Un sostret, que seria el pas fort, i després, bueno, hi ha una mica d'encastar mans i obrir peus de diedro i es poden anar clavant peces. Aquest és el llarguet, que és bastant curtet. Apretant el bloc. Molt bé, Riqui, què et sembla això d'anar a fer la fissura Superman? Yo era Spider-Man. Ui. T'has equivocat de guion. Estem transgredint els personatges. Spider-Man a punt de fer la fissura Superman. A ver qué tal se me da. Iniciem el tercer llarg. Llarg de 50 metres amb un off-whip de 6B. Primer tram 5E plus i després ja vendrà el tomàquet. Riqui està content perquè acaba de reciclar un mallón aquí a l'entrada de l'off-whip. Està content de moment perquè ara ve la feina. Cosa té pinta de que donarà cert entreteniment. Tenim el Riqui aquí barallant-se a l'off-whip. Ha dit diverses paraules, una ha dit «está guapo». Sembla que se n'està sortint. Molt bé, tio. Està fent un pas d'estreps en la fissura que, com molt bé diuen, és agònica. I estem vivint aquesta agonia, aquests moments. S'està certificant pels esbufecs i els laments que sentim. Aprofitem aquest parabol ronyós per fer una parada aquí en la progressió del tercer llarg, el qual ja estem patint bastant, vull dir, és un off-whip aquí, t'has d'encastar el braç i, bueno, una fissura molt amplota que dona feina. Está Guarapito aquí en la fisura agónica. Resbala todo, ¿no? A ver si se la saca. Yo me la he pasado fatal. Agonía. Pasándolo regular. ¿Qué te has metido o qué? Yo lo que me salvó fue el agujero
que está a la izquierda de la fisura, se ve un agujero para meter el pie. Eso fue que me salvó la vida. ¿Lo ves? Sí, un agujero muy grande. Sí. Pues ahí le metí el pie y es que, buah, es que en la fisura, ya verás, todo resbala por ahí. Me aparece. A ver cómo. Todo te tira para abajo. Y tú tienes que ir para arriba. La muntanya de Montserrat! Pues ja estem a l'anhelada reunió i bé, és un llarg que té molta feina, molta feina. A punto de volar 2 veces. El Ricky no ho ha dit, però ha tingut por de volar diverses vegades. Ahí la fisura esa agónica. Surts d'un off-buit d'apretón a apretón i després t'has de ficar bastant desprotegit cap a una fissura que, bueno, vale que enganxes el cul allà, però és agònica, tal com diu la paraula. Agónica. I bueno, estem aquí a la R, ara hi ha un canvi de tendència, i ara és el llarg que toca encara pujar per allà darrere aquell sostre i arribar al capdamunt de l'agulla. Con locura quien te hizo mujer. Rapito sacándose ese largo con algunos parabol, por lo visto, durillo, parabol, huevos. Intentando sacarse ese largo en roca podrida, por lo visto. Unos pasos delicados, intentando que no salte nada. Ahí de cabeza. Després de molts metres, què m'he trobat? Una R que ha saltat aquí lo que fuera, l'Speed. Ara estic penjant d'un Speed, cosa que m'alegra molt, perquè venim aquí molts metres menjant una xemeneia sense res i feia una mica de iuiu. Sembla que estem a dalt, últims passos. Aquí a la reunió de dalt ja, d'un arbre, per cert, un tronc. Aquí apareixerà en una estona el Ricky, aquí fotut al mig de la xemeneia aquesta que tant hem patit. Doncs no hi havia cap assegurança per aquí. Estem aquí a la xemeneia final. No veo nada, me he dejado fino, Sí, Madre mía. És Los pies explotando. una via per deixar l'energia. Ens ha deixat bastant fets caldito. Molt bé, Ricky, tio. Què? Vaya tirolina que hi ha aquí, Olé, tío. Olé, Roca 92. la Roca 92. Vamos. Recordada mítica! Sí! Només cal proposar-se les coses per aconseguir-les. I sobretot no mirar enrere.